de don Salvador Silvestre Larrea. Este milagre representa una de les últimes accions que va fer Sant Vicent Ferrer en València abans d'anar-se'n a França, on va morir allí, en Bages. I va ser la creació del Col·legi Imperial dels Òrfens en València. Enguany el milagre l'han representat durant 27 xiquets i xiquetes, però degut a la cosa dels estudis i que alguns venen d'altres llocs pròxims, avui és impossible estar així. Van a intentar, perquè jo sé que són molt responsables estos xiquets de l'altar del Carmen, perdó, són molt responsables i entre ells, perquè a lo millor una setmana o 3 dies abans de fer el concurs o fer les representacions no se saben el paper o creuen ells que no se'l saben i se ho deixen estar, però quan aplega el concurs o aplega les representacions trauen tota la responsabilitat que porta cada un d'ells dins. Així que avui van a intentar fer els papers dels que crec que me'n falten 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19, quan me'n falten 7. Així n'ha estat 8 me falten. Així que van a intentar representar lo millor possible. Jo us demano ja d'endemà perdó. En primer lloc, sent de poble, sí que tenim a Maria Gràcies i Besses. I Laura Gràcies i Besses. Venen des d'Illíria. Nos traeste, pues la foc, així. Així teniu una de les més menudes, la més boniqueta, Lluïsa Arcas Hilario, gent de poc. Jordi Palanca i Chacón. Chiqueta 3, Sara Aviñó i Navarro. Chiqueta 2, Rabiela Betoret i Araque. Chiquet 2, Marc i David Burgal. Marisa Palanca Soriano. Chiquet 1, Rubén Arcas Hilario. I també fa de lladre Massot. Com a jurat, Vicent David i Burgal. Els Basil Pau David i Burgal. Carla Cimarro no ve. ¿Qué es el otro lado? No, Carla Cimarro com a Maria era Carla Cimarro Tomàs. Com a filla, Ana Candela Palanca i Chacón. Rita Marina Escudero, Manacocha. La Matiste farà paper de mare també perquè no ha vingut. Remedios Mireia Casasus i guitarra. Ai, sí, de veres. Alexandre Casasus en Pascual. Alexandre Casasus i guitarra. Perdó, este xiquet ja ha plegat 14 anys.
I els xiquets de l'altar del Carme, bueno, de tots els altars de València, quan t'apleguen a Santa ja no poden seguir fent milagres. Enguany és l'última actuació d'Alejandro. Roseta, Carla, Oliver y Díaz. Espera que te dice, me parece por ahí. ¿He dicho a Graviela? No, pues Graviela. La chiqueta d'or, Graviela, Betoret y Araque. Pero encara me dura un poc el cansanci. Carla, vamos a ver, Carmeleta, Covadonga, Cordero y González. Tío Toni, Guillem, Villena y Romero. Este xiquet que vaig anomenar ara ha sigut el clavari infantil de l'altar del Carme. I el seu personatge dona nom a lo que és el milagre. El bordet ho fa Rubén Hernández i Rodríguez. I com a Sant Vicent s'estrena enguany en els milagres i és fill i nebot de grans fallers i a més son pare i tota la família d'este xiquet ha estat en els milagres des de ben menut. I és de la família Borrego, de la falla de la Jordana. Ell és, en Sant Vicent Ferrer, Guillem, Borrego i Montforte. Així que per a tots vostès, el bordet. Ai, filla, tinc uns nervis. És que no passa ni un dia que no me la faig al bord. Però desgraciat el xiquet, què passa més fan que un gos? La culpa la té sa mare, però qui ho paga soc jo. Saps el que et dic, Carmeleta? Que dices i esos nervis i pensa, quina desgràcia és la de ser un fill fort. No pense, em fa memòria. Si no una, me'n fa dos. Ahir me furta una poma. Avui m'ha robat un meló. De maridones, un present i a l'altre un polvoró, que per una peça al dia no se nota del mundo. Qué bonito es ser tan bona quan no te costa suor. Si te'n sobre, en Carmeleta, pa què vols els milions si no te'l fills que s'heredes? Pa fer-me un bon panteó. Vols que te digui un secret? Tu saps que m'agraden molt. I se bordet té una mare. Això no té discussió. La mare cria en València és de mala condició. Diuen que busca el xiquet, però el busca amb molta por, perquè el deixa abandonat fa 9 anys en Iset. I ses mares no són mares. Tu que saps quines raons tenen les mares que deixen els fills en apunto? I ses mares no són mares. No tenen cap de raó. Això no ho saps, Carmeleta. No val la teua opinió, que tu mai has sigut mare, i això se sent en el cor. Tens raó, Roseta. Tindré paciència en el bord. Procuraré ser més bona ficant-me la mà en el cor. Ai, com m'agrada, Carmeleta, que estiguem les dos d'acord. Y a
a que li ajude. Vol que li faig un recau? Ves al forn i compra el pa, que tinc ganes d'esmorzar. Portes la bota de vi i un grapaet de cacao. Hola, Toni, ¿cómo estás? Arregla la cadira que el teu gat ha arrossegat. Què me dius d'eixe xiquet? El veig molt abandonat. Ese xiquet és un bon. No te pares ni germans. Es busca la vida soles. És un pobre desgraciat. I tu l'ajudes, Tonet? Sempre venia a pegar. Li donaré lo que tinc, però que no passi fam. Te vaig a dir una cosa que en secret l'hem de portar. Un lladre major li mana i el pobre té que robar. I al final de la setmana a ells li ho té que donar. Saps que veus un lladre? Pues a mi mai m'ha robat. Jo crec que no és mal xiquet, és que està mal educat. Fes lo que pugues per ell, que Déu tot ho pensarà. Vaig a denunciar l'assumpte per a que ho sàpiga el xurat. Tinc esta onça de plata, jo també el vull ajudar. Moltes gràcies, Pasqualet. Moltes gràcies. Que Déu ja t'ho pagarà. Què portes allà amagat? Li he furtat a Carmeleta unes sardines d'estany per ficar-les en el rotllo i fes un bon entrepà. Però, xiquet, tu què has fet? On està este morral? És que és un fill de sa mare! Què te passa, Carmeleta? Te ves tan acalorada. Que el bordit se me ha escapat. Me ha demanat 3 sardines i se'n va sense pagar. No sofoques, Carmeleta. Segur que se l'ha oblidat. Tu no coneixes el bord. Tots els dies me la pega. Tot únic ho pagarà. Tens prou en esta moneda? Això és la paga d'un any. Mira, ja t'ha pagat. I si demà te fa una altra, supon que el perdonaràs. Tio Toni, vostè és vi? No vull ser un bon cristià. ¡Remedios! ¡Remedios! Tinc la cadira que ja la tens a arreglar, però si me la tens al com no va, mira que desasseat. Què fos el xiquet amb tu? És que el tinc com a ajudant. Això patrulla galà i no fas cas a la gent que el que fas tu és obra de caritat. Anem a veure, xiquet! Tu per què tens que robar? No tens prou en lo que et donen? Vols ser el meu ajudant? Pues que les t'ocorrisca anar per el pennal. T'ho dic ben prop de l'orelleta? No, senyor, ja m'he enterat. I si algú te mana fer-ho, a mi m'ho has de contar. És que si ho conte a vostè, el lladre me pegarà. No fa falta que m'ho contes. I sé, se'n van recordar.
m'ha dit que és un bord i que no hem d'ajuntar en aquest xiquet perdut de res bo m'ha d'ensenyar. La camioneta moltes coses del mercat. Algú d'ací ha fet mal. Són coses sense importància que es poden perdonar. Jo vull que juguem amb nosaltres, Rita, tu el pots cuidar? Tu vols jugar a les birles? És que jo no sé jugar. Mira, sí, que jo t'ensenyo. Has d'agarrar eixa bola i la tires a pegar a les birles que allí veus. Si les tombes, has guanyat. Molt bé, Bordet, ja has pegat. I tu, Bordet, no tens mare. Jo no sé on està. I qui te llava la roba? I qui te fa de menjar? Menja de lo que me donis i ajuda el tio Toni a portar-li les cadires que pel carrer va brillar. Xiquets, vingau a la taula que ja estic estudiant. Ja és l'hora de dinar. Se'n tenim que anar a casa. Tu te quedes o demà. En quedaré un ratet més. Una dona que vol bon. Si me voy, dis-me on està, que jo busca qui me vuelva, que estic sol i abandonat. No digues això, Bordet, que me ficarà a plorar. Si vols, soy un ratet que estaràs acompanyant. Tens mare? Jo no ho sé. I la voldries conèixer? No sé si m'ha de poner. Una mare sempre vol. A mi, està en el carrer. A una dona que viu propet del mercat. Un altre dia vindré a veure i és algo que vull contar, però no oblides, Bordet, una mare mai sembla. Si vens algun dia a jugar, me pots contar lo que vulguis, però porta'm l'entrepà. No te passes la mesa. Me tindràs que acompanyar, perquè m'han dit unes dones que no me'ls fas que robar. Déu meu, no li faça mal. Este xiquet no ha fet mal. Només jugava a les birles i es mentava l'entrepà. I de qui són els Bibles? I ara l'entrepà. Sap vostè el que li dic? Que res d'això ha furtat. És igual lo que me digues. Ell me té d'acompanyar. Que este xiquet és un portio d'estar vigilant. I lo que tu tens que fer és anar-te i callar. Per Déu, no se l'emporte. Has vist com anava el bord ara al prat del jurat? Segur que n'ha fet un altre, i és que el bord no és de fiar. Pues la xuda del tio Toni, que diu que és un bon xaval. Saps el que et dic, Roseta? Si s'ha donat, ja ha passat, jo diria que és sa mare. Ja fa uns dies va rodant per tota la barriada, s'amaga pels cantons i mira i observa el bord i té cara d'apenada. Podria ser veritat, pues no és cara coneguda. Lo mateix que la xiqueta, que deu de ser la germana. Pues li ho direm al xurat, perquè ell, de bona gana, la gana estar enterat de lo que les va passar. I a veure si soluciona tot el mal que el bord m'ha fet. I si no, que se l'emporten on està el pare d'Orfens, que segur que el fica rectes com ho fan altres bordets. El pare d'Orfens es pega i fa plorar al xiquet. Que corre tu, tardeleta, se t'ha fet el poc de temps. Estic cansada, Roseta, d'aguantar este xiquet. I si no el cuidas a mare, que el repte el pare d'Orfens. No seré jo qui denuncie a este desgraciat bordet. Ell s'ha criat en el barri, com si fos un veí més. I entre tots podem cuidar-lo. Entre tots no costa res. Crec que tindré que pensar. Ui, pagueu els diners. Si els que han nascut en desgràcia no estan parant ni la llei, alguns tindrem que fer algo, si diguem que som creients. O parlaré del meu home, li parlaré del bordet. I com no tenim cap fill, podríem cuidar d'ell. Jo t'ajudaré a cuidar-lo i el farem home de Déu. Ja està avisat el xurat. I en este cap de setmana, quan vinga el lladre major a demanar-li al bordet lo que en el barri ha robat, prepararà una guàrdia per a
poder-la apressar. No és prou que el xiquet es sorprèn. A més, està amenaçat per un lladre sense escrúpols. Això s'acaba esta nit. Només que vinga al casal el pare Vicenç Ferrer, que així l'estem esperant. Li contaré tot al pare que sàpiga què està passant. El pare Vicenç Ferrer, aquest problema ja el sap, però li hem d'ajudar tots a buscar la solució. Li demanaré un consell per a que els xiquets perduts no visquen abandonats sense ajuda de ningú. És una bona ocasió per a ficar-se d'acord i acabar en eixe mal. Vos pensando molt tranquils. Hacerse ya del asiento, encengau tots el candil i no vingan el puerto, que encara no s'apetén. Encenderé totes les llums, que una nit com la d'avui és una nit per la història difícil de repetir. Así como el atrezo no se va a posar, así els xiquets traien una sèrie de fanals, anaven col·locant-los en la llum i anaven col·locant cadires i asientos per a tota la comitiva que té que vindre ara. Però ha sigut impossible poder-ho portar. Així que com si ho haveren tret ja tots els fanals, encesos i els sabrem més. Ja s'acosta l'ambaixada! Ahí va el nostre guací! Ja ho teniu tot. A mi me pareix que sí. Pots avisar al xulat. Dic-li que ja estem així. Digueu-li al pare Vicent el cas del nostre bordell. Tractarem del nostre cas i dels altres orfens. Visca Sant Vicent Ferrer! Visca! Bona nit! Vos doni Déu! Bona nit, pare Vicent. Bona nit als cavallers. Podeu agafar l'assento. Moltes gràcies, pare. L'hem cridat a Vicent perquè tenim un problema en tots els sectors. Voldríem que ens orientara sentint el vostre consell. És un problema molt greu. Els dels xiquets i xiquetes que van pel món sense Déu. Ja saben, els meus germans, els discípuls de Beguines que han de fer la cofraria per a que els xics i les xiques que s'han quedat sense pares visquen en més alegria. Els tractaran dolçament, rebran bona educació, dependran a treballar, seran persones d'honor, no els faltarà l'aliment, aniran molt ben vestits, trauran d'ells lo millor, fent-los la vida feliç. Sense oblidar, clar està que la bona educació és fer a l'home cristià. En nom de l'autoritat que en mi així es fa present, tinc que dir, enganviat, que els jurats ajudaran perquè el pare Vicent fundeix la cofradia. En nom del poble més pla, farem el que es toque fer, el que estiga a la nostra mà. Pues en l'ajuda de Déu i la de tots els germans, crearem la cofradia perquè es puguen educar tots els xiquets i xiquetes que estiguen abandonats. Moltes gràcies, pare Vicent, pels consells que s'ha donat. Les gràcies són per vosaltres, que m'heu volgut escoltar. I no oblidem que demà hem d'assistir al sermó que el pare Vicent Ferrer nos farà a la barriada. Que passen molt bona nit. Déu en vosaltres està. Sap lo que dic, Carmeleta? Que estic molt emocionada. És un dia molt grandiós per tota la barriada. Pasqualet, estàs nerviós? És un nerviós que m'agrada. L'ha vist esta matinada quan anava per el pa. Ha passat tota la nit en l'església xinollat. Per ahí va el pare Vicent! Visca Sant Vicent Ferrer! Visca! En el nom
i de l'Esperit Sant. Germans en Déu, escolteu, a vegades en la vida tenim problemes molt grans i hem de saber afrontar-los, ficant molt de nostra part. Estos són els orfes, que ja naixen desgraciats, es troben sols en la vida i viuen desemparats. Són persones com nosaltres i dignes de respectar, però la gent els maltracta i d'ells no tenen pietat. Són criatures de Déu, per això els tenim que amar, fer-los la vida feliç i que siguin bons cristians. Fundarem la confraria, així els podrem cuidar i educar-los dignament per a que siguin honrats. Prompte s'hem ficat d'acord, dominics i autoritats, i entre tots farem una obra com correspon als cristians. Que Déu a tots beneïsca. Temeu a Déu, bons germans! Obligava el nostre mort a guanyar este barri i el tractava com un gos. És veritat el que diuen? Tu eres un lladre major? Tu vols arrepentir-te? Jo vull ser home de bé i a tots demano perdó. Vine al meu costat, morder. Tu perdones a este home? Si este home vol ser-bo i el Déu del cel el perdona, tinc que perdonar por tu. Tu coneixes a ta mare? Eixa és la meua il·lusió. Anna i Maria, vingueu! Eixa és ta mare, morder. Jo tinc una mare guapa. I per què no té que ser? Com vaig dur, si sóc pobre. Pues mira, és al revés. Déu es fixa en altres coses i deixa a part els diners. I esta altra és ta germana, que també ben guapa és. Estàs content, Bonifaci? A mi em diuen border. Tu ja no eres border. La mala història ha acabat. Este és el teu nom de pila que ta mare et vol ficar. Maria, estàs contenta? Com no havia d'estar? Dona'm un bes, Bonifaci, ja no estàs abandonat. Pare Vicent, em permet? Vull ajudar a Maria a cuidar a este volia dir Bonifaci. Tinc a Maria esta onça que algú me va regalar per a fer una obra bona. I si me necessiteu, ací teniu una dona que per l'amor de Déu vos deixarà la casona que està al final del carrer. No us faltarà el menjar mentre viscau en el poble. Seràs el meu ajudant i arreglaré les codines sense cobrar als més pobres. Bonifaci, seràs frare, membre de la confraria, i ajudaràs als xiquets i xiquetes del col·legi que perduts i en agonia els diuen que són bordets. Visca el pare Vicent! Visca! Viscau en l'amor de Déu! Viscau sempre en alegria! En 1410, el pare Vicent Ferrer i els discípuls dominics fundaren la cofradia en l'ajut d'homes civils. El sant moria al poc de temps i des del cel disfrutava de veure els xiquets orfens com l'ordre els educava. Avui, la nostra cofradia és el col·legi imperial i segueix fent la missió que el sant es va encomanar. Els orfens i les orfenes tenen allí el seu llar. S'eduquen com els millors i tots són uns bons cristians. Per això, avui recordem, carregats de devoció i profund agraïment, que el pare Vicent Ferrer, el sant que és nostre patró, crearà la fundació per a educar als orfens. Oh! Oh! El milagro de Dios
la majoria de tots els xiquets de l'altar del Carme, que com he dit, n'han faltat, però ho han sabut suplir entre uns i altres. Gràcies.